tindríem dos abordatges que van conjuntament. Un és el que hem parlat, si hi ha un trastorn mental de base. O sigui, si hi ha un trastorn mental de base, s'ha d'identificar i s'ha de tractar aquest trastorn, si hi és. Eh? I llavors l'altre seria el propi abordatge de les idees de suïcidi i de la conducta suïcida en si. Um, nosaltres, per exemple, quin, quin, quin és... Aquest abordatge que fem, fem aquest abordatge des de l'acompanyament, no? o sigui, és un seguiment molt, um, um, això, eh? des, de, des del el seguiment, el suport, el, estem aquí, no? No molt des de la intervenció. I sí que al principi de la intervenció d'identificar quines idees hi han i um, fer un pla de seguretat. És important entendre que moltes vegades el fet d'aparèixer idees no es pot evitar, no? perquè forma part del, del propi patiment, de, de, la pròpia circumstància, però que la persona tingui molt clar que el fet de que aparegui no vol dir que ho he de portar a terme. No? Que tenim estratègies de quan apareixen, què puc fer? No? De poder agafar el control de la situació.